La Conselleria d'Educació es reuneix avui també amb els diferents parts del sector educatiu per presentar i pactar la tornada a l'escola. Sí, de moment fan feina amb 3 escenaris. Per una banda, el de la nova normalitat. Ara mateix és l'escenari que més es planteja per al proper mes de setembre i que estableix les classes presencials per a tots els alumnes. Tothom va a classe, però si la situació sanitària es complica, es passaria a un escenari de mesures restrictives, on les classes serien presencials en els nivells baixos, però per secundària, per batxillerat i també per FP es plantejaria alternar educació presencial amb educació a distància. Finalment, si tornem a un confinament com el que hem hagut de viure aquests darrers mesos, aquí l'ensenyament seria a distància, via ordinador, via telemàtica, i tothom hauria de fer-ho a distància. Ara mateix, però, per aquesta nova normalitat, dins i fora de les aules, la mascareta serà obligatòria a partir de primer de primària, sempre que no es pugui garantir aquest metre i mig de distància de seguretat entre els nens i també amb el professor. Ara bé, en educació infantil i fins a quart de primària, és a dir, dels 3 als 9 anys, es podran fer grups estables de convivència, és a dir, grups bombolla, on no farà falta respectar aquesta distància de seguretat, és a dir, podran jugar entre ells, però que no podran tenir contacte amb altres grups d'alumnes. Per tant, per tots es fixaran també, ara ho veiem, torns, sortides i entrades esglaonades per evitar aglomeracions, i també, tant al pati com al menjador, hi haurà torns per utilitzar-los. Per cert, al pati no es podran fer servir ni jugar tampoc a futbol. No podrà haver-hi tampoc cap esport, cap activitat, cap joc que impliqui contacte físic entre els alumnes, ni tampoc intercanvi d'objectes. Això fora, a dins les aules també hi haurà canvis. Els pupitres hauran d'estar, com a mínim, amb aquest famós metre i mig de distància, o si això no es pot garantir, els alumnes hauran de dur posada la mascareta. En el cas d'aquests grups bombolla, no farà falta mantenir aquesta distància de seguretat perquè poden jugar entre ells, i ara bé, els alumnes no podran seure-se mai cara a cara, compartint els estris que fan servir a l'escola. A les aules només hi haurà d'haver els mobles imprescindibles per guanyar espai. A educació infantil, els infants no podran dur les juguetes des de casa. I a partir de quart, a les aules s'haurà de senyalitzar el sentit de la circulació per evitar que els alumnes es creuen. Sí, són només alguns dels punts d'aquest esborrany que ha presentat la Conselleria, però encara s'ha de negociar i que probablement patirà també canvis. La mesa de directors s'ha reunit a primera hora amb el conseller Marc per conèixer el resultat d'aquest esborrany, i també ho han fet els representants de la mesa de l'ensenyament privat concertat. Les aportacions de tots ells, juntament amb els representants de les mares i pares, podria fer que aquest protocol inicial canviï. Els sindicats de l'ensenyament públic creuen que la gestió de la desescalada feta per la Conselleria d'Educació no ha estat bona. La qualifiquen de política de fets consumats i, de fet, l'ESTEI, AMPE, Unió Obrera Balear Alternativa i UGT abandonaren la reunió telemàtica amb la Conselleria, però la mesa sectorial convocada per a demà sí que hi pensen acudir tots. Afirmen que hi ha temes fonamentals que s'han de debatre i negociar. Només de primària ja hauríem de començar a negociar amb professors més, que ja els hauríem de tenir davant de la pandèmia. Per tant, més docents i després negociar com s'habiliten espais per desdoblar grups. Altres qüestions són, per algun d'ells, inviables, com per exemple els grups bombolla. Els lots de bombolla vagin a un exposat pur i exclusivament a mi que m'expliquin quina escola hi ha en què hi hagin tants exposats com grups bombolla hi ha. Els sindicats no descarten un inici de curs amb mobilitzacions.